No naixem valents. Els valents es fan a cop de valor. Perquè es necessita valor per deixar la teva habitació, les teves coses, per canviar els parcs pels passadissos. Es necessita valor. Es necessita valor per riure quan hi ha dolor. Es necessita valor en els dies de dubtes. I es necessita valor quan les coses es compliquen. Fins i tot quan creus que ja no queda valor, es necessita valor. Perquè nosaltres tenim valor, i tu també. Es necessita valor per lluitar contra el càncer. Per això necessitem tot el valor que puguem reunir per crear el Pediatric Cancer Center Barcelona, el centre oncològic infantil més gran d'Europa. Ens ajudes?